ja estem aquí a Castelldefels, anem a pujar a la Morella perquè anem a fer manteniment dels cotxes que tenim. Aquest cim ja el tenim, però bueno, ens falta fer el vídeo, que això no ho teníem, i llavors res, vull dir, anem a començar la ruta. Vinga, va! Al camí del Calganxo i ara estem a l'inici de pujar aquesta petita muntanya, que és la que ens portarà a dalt de tot, on tornarem a baixar i agafarem camí i direcció a la Morella. Vinga, va! Ja hem arribat al turó del Fanjo, a 279 metres. Ara anem cap allà, a la Morella, que està darrere meu, i ens queda una miqueta. Vinga, va, anem! Ja hem arribat al primer cotxe que tenim aquí a la Morella. Com podeu veure, els senglars, mireu el que han fet, l'han destrossat per totes bandes, és impressionant. I llavors hem tingut que canviar-lo. El logbook està mullat, no hem portat llibreta perquè no en teníem, però bueno, ara en el proper manteniment ja ho farem. El tenim aquí darrere i res, ja hem posat un tupper nou i esperem que aquesta vegada els senglars es portin millor i no facin aquesta destrossa. Res, anem a continuar a mirar els altres, a veure com estem. Vinga, va! Ja tenim un altre cim, la Morella. Hem vingut, com s'he dit abans, a fer manteniment dels cotxes que tenim aquí amagats i res, ja hem aprofitat per pujar a la Morella i fer el vídeo, que no en teníem. I res, una ruta molt fàcil, molt xula, molt divertida i res, ara menjarem una miqueta, beurem una miqueta d'aigua i cap avall, que ens queda la tornada. Apa, vinga, fins al proper vídeo! Camí de Calganxo. Venim de la Morella, al turó del Fanjo, i res, estem descansant perquè la baixada és una mica pendent i estem molt cansats. A més, són les 4:15 de la tarda, un sol impressionant i res, anem a fer una petita paradeta per descansar i agafar l'últim tram fins a arribar al cotxe. Ué, ja tenim un altre cim, el de la Morella. Com hem dit abans, hem pujat a la Morella per fer aquest vídeo que no teníem i aprofitar per fer el manteniment dels cotxes, que teníem alguns trencats, com heu vist en els vídeos anteriors. I res, la baixada bueno, era una mica pendent i tal, però res, tot genial. No m'he tirat al terra, amb la qual cosa logro, i bueno, amb algun tros ajudeta de la mà del Xavi, però bueno, bé. I res, vull dir, ja anem a agafar el cotxe, portem 5 hores i mitja caminant, i el sol apreta, ja ganeta, encara que hem menjat alguna coseta allà dalt, i res, i donem per finalitzada la ruta per avui. Així que bye bye, fins al proper cim!